Bon dia, escola. Comença el butlletí que més mola. Som la classe de sisè. Volem donar la benvinguda a na Laia, una nova companya de sisè. Benvinguda. Volem donar la benvinguda a na Núria, mestra substituta de na Clàudia, de quart. Notícies de la setmana. Fa uns dies vam celebrar a l'escola la festivata de Sant Antoni, a més de la tradicional torrada de sobrassada. Na Elena Sintes ens va explicar coses molt interessants sobre el camí de cavall. Moltes gràcies, Elena. Durant les vacances de Nadal van obrir la porta i la rampa que unirà la Unió amb l'escola. Just estigui acabada podrem anar a fer educació física allà. Estan fent un projecte d'escriptura de cartes amb el grup d'alumnes de primer d'ESO de l'Institut de França. Em fa molta il·lusió conèixer gent nova. Hem xerrat molt amb el taller de ceràmica que vam començar abans de vacances de Nadal. En uns dies ja ens podem endur a casa els obres d'art que vam fer. He començat a llegir un nou llibre, Los postres del Señor no estoy. Encara estan por la mitad del llibre Harry Potter y la piedra filosofal, porque es un llibre muy largo. En breu començaré a fer activitats per recaptar diner de cara al fin de curs. Tenim algunes idees com vendre coques, fer un mercadet, etc. Aquesta setmana hem escoltat la cançó de Doraemon interpretada per nosaltres, el grup de sisè. Ells estan treballant a les classes de música de Nico amb el grup de flauta. Doraemon le dice a Novita, ¿qué haces? Escribe una carta, contesta Novita. ¿Y para quién? Para mí mismo. ¿Y qué dice la carta? No sé, llega mañana. Estás solo ante el peligro, ¿eh? No te puedes llorar. Agenda cultural. Diumenge dia 21 podeu anar a una excursió guiada pel GOP que inclou guiatge, tastet i bus. Comença a les 9:30 i acaba a la 1:30. El punt per començar està a prop de Sant Lluís. Són 3 quilòmetres pel camí de cavalls i acaba a un lloc de custòdia agrària on es podran tastar els productes. La visita costa 12 euros. Avui, divendres, a les 8:30 podeu gaudir a l'arxiu d'imatges i so de Ciutadella, una pel·lícula sobre els inicis del cinema a Menorca. Endevinalles de la setmana. La primera endevinalla té a veure amb un animal que et pots trobar pel camí de cavalls. Recto silenciosamente y aparezco de repente.
Solució, la serpiente. La segona endevinalla té a veure amb un estri que pot ser et vagi bé quan vas pel camí de cavalls. No són bolet ni cargol i la pluja em fa sortir. Si cau aigua, m'estuf. Si fa sol, estic pensiu. Solució, el paraigües. I fins aquí el butlletí del divendres al matí.